La nova àrea d'espai lúdic i de salut dirigit a la gent gran es pot fer exercici físic de manteniment. Aquesta àrea consisteix en un circuit d'exercicis suaus per afavorir les condicions físiques. És un espai en forma de circuit que es troba a l'entrada del pavelló municipal d'esports. També es pot trobar a prop del centre de dia i de la Tèxtil Russell. Això fa que la gent gran ho tingui molt més accessible. En aquesta àrea es treballen totes les parts del cos, ja que es realitzen els mateixos moviments que fem servir diàriament, de manera que es fa exercici complet i adequat a les necessitats de cada persona. Els exercicis es poden realitzar en companyia d'altres companys o familiars, així s'afavoreix també la socialització i la motivació de les persones. L'objectiu és ajudar i aconsellar a la gent gran perquè tinguin activitat física i promoure el moviment i l'exercici, amb la finalitat de millorar la seva qualitat de vida, generant una dinàmica positiva que impliqui confiança i seguretat en les pròpies capacitats.